Ei, catalans de Catalunya, què tal? Avui us ensenyaré com faig aquesta sopa desgrassada de vedella amb rovell d'ou. Això és calité, xavales, xavales i xavales, calité. A veure, amb una miqueta d'oli, aquí poso uns trossets de vedella, uns ossos de vedella amb una mica de xitxa, ok, que es vagin enrossint. Vale? Això començarà ja a donar gustet, a donar sabor a aquesta preparació. Aquests ossos amb una miqueta de xitxa, que es vagin enrossint. Després, una vegada ja enrossits, és qüestió de posar-hi verduretes, el que vulgueu. Jo aquí he posat xirivia, porro, pastanaga, una mica d'àpid, una mica de col, ok, xavales, el que us agradi més, perquè després alguna d'aquestes verduretes les aprofitaré, Això és nap, ok, una mica d'aquestes verduretes després les aprofitem, per la presentació final, perquè això quedi una mica suculento, Xavales, ara es tracta d'enrossir una miqueta totes aquestes verduretes, també, xavales. I una vegada les tenim enrossides, després hi poso una miqueta d'aigua, i la faig bullir una miqueta amb tot això, perquè aquesta aigua es concentri amb tot el sabor de totes aquestes verduretes, aquests ossos i aquests trossets de carn. Ok, d'així agafa més sabor. Una vegada ja ho tinc bullint, ha bullit una estoneta, després cobreixo d'aigua, aquí deu haver poder 1,5 litres aproximadament, i ara que això ja vagi bullint, això ha de bullir una hora i mitja, una cosa així, aproximadament, i després, si falta, si veu una mica d'aigua, doncs n'hi afegim. I aquí ara ve el truco del almendruco. Chavales y chavalas, a ver si vamos aprendiendo. Aquí aquest caldo, amb aquestes verderetes, l'he deixat reposar, l'he posat una vegada està fred, l'he posat a la nevera, i d'aquesta manera el dia següent li puc treure gran part del greix que em sobra. Jo estic una mica grans, ja part del greix ja ens sobra, ja va bé una mica de greix, però part d'aquest greix ja ens sobra. Per tant, queda bastant desgraciat tot, no desgraciat, desgraciat tot això, ok? Ara ho colaré i aquí podrem seleccionar el que ens interessa, ok? És del que es tracta, D'aquesta manera podem seleccionar tanmateix el que ens interessa. Per tant, jo agafo una mica de pastanaga, agafo una mica de col, agafo, i el que no agafo, doncs no agafo, vale? Tanmateix, el que més es pot aprofitar, una mica de pastanaga i una mica de col, i això, la resta, nada, aquí la fracció del verde, Ara ja podem posar el caldet, veieu que encara queda una mica greix, i aquí aprofito una miqueta de la carn que s'ha bullit, la carn, ok? I ara aquí ve el pa. El pa és el que nos va dar cuerpo a aquesta sopa, el pa sec. D'aquesta manera els meus avis aprofitaven el pa sec, i mi mare també, que collons. Els meus avis i tot Déu aprofitaven el pa sec. Ok, ara que això es vagi començant a escalfar a foc lento, recordem que això ve del dia anterior, a foc lento, que no se'ns faci malbé, i res,
provarem també a veure com està de sal, i si en su caso necesitamos una mica més de sal de la vida, doncs hi posem una mica més de sal, i això ja ho tindrem, nanos. Ara ja podem servir. Aquí necessitem un rovell d'ou, que és el que da força al cuerpo, i seguidament ja podrem anar afegint els diferents components. Aquests diferents components estaran ben calentonets, per tant ens anirà bé per l'ou, que quedarà mig cuit, si no quedarà cuit del tot, ok? I d'aquesta manera ara ho decoro la decoració amb una miqueta de perejil seco, i així, si vol posar una mica de llimona per desgrassar una miqueta més, doncs també s'hi pot posar, I així és d'aquesta manera és quan faig, de la manera que faig la sopa aquesta de pa, sopa de pa amb carn de vedella i rovell d'ou desgrassat. Xavales i xavales, depèn de l'època de l'any, ve més de gust o menys. Vinga, va, bon profit, xavales!